Divendres a les 5 i mitja comença el curs trimestral d'iniciació a la batucada. El curs s'impartirà a les aules musicals municipals de la Llar Jove. No cal dur instrument i el preu de l'activitat és de 20 euros al mes. També a les 5 i mitja començarà el curs de ceràmica a la Casa Gran. El preu per persona és de 12 euros. Divendres a les 6 i mitja, el Centre Social acollirà la xerrada Els vincles entre la violència de gènere i altres violències. L'entrada és gratuïta. L'Auditori de la Casa de la Cultura acollirà dissabte, des de les 6 de la vesprada, la presentació de la Falla del Trinquet i adjacents. La comissió exaltarà a Nerea Anguídanos com a fallera major infantil, a Ferran Mallols com a president infantil i la fallera major serà Jessica Mañe. L'acte serà retransmès en directe per la Pobla Televisió. Dissabte a les 10 i mitja de la nit i diumenge a les 7 de la vesprada s'emetrà al cine de la Casa de la Cultura la pel·lícula Perfectos Desconocidos, una comèdia no recomanada per a menors de 12 anys. Diumenge a les 12 del migdia s'inaugurarà l'exposició del Ninot a la sala d'exposicions de la Casa de la Cultura. I també diumenge, però a les 7 de la vesprada, a les portes de l'Ajuntament es lliuraran els premis dels ninots indultats, fotografia i llibret faller. Per a posteriorment, des de les 7 i mitja, fer la crida de les falles de 2018. Dilluns, a les 5 i mitja de la vesprada, hi haurà un taller gratuït de pancartes per al 8 de març i serà a la Llar Jove. I a la Casa Gran també dilluns, però des de les 7 de la vesprada, es presentaran els resultats de la votació ciutadana dins de les inversions participatives de 2018. Dimecres començarà a l'Auditori de la Casa de la Cultura la 19a edició de la campanya de teatre escolar en anglès. El dimecres a les 6 i mitja de la vesprada es celebrarà el ple de les dones, serà al Saló de Plens de l'Ajuntament i l'assistència està oberta a qualsevol que vulgui assistir. I dijous, a les 6, iniciarà el curs d'animació hospitalària. El curs és per a majors de 16 anys i les inscripcions estaran obertes fins al 6 de març. El preu és de 20 euros per al públic en general i de 17 euros amb carnet jove.